Just ara fa 100 anys van encarregar a César Martinell la construcció del celler cooperatiu de Gandesa. Per celebrar l'efemèride han creat dos vins, un de Carinyena i aquest de Garnatxa Blanca. Doncs aquí el tenim. És el Puresa. És el Puresa Garnatxa Blanca fermentat en bota 2016, del celler cooperatiu de Gandesa. 100% garnatxa blanca, que és la varietat més representativa de la Terra Alta, que té la complexitat dels millors vins negres, que li porten tant la garnatxa blanca com l'elaboració en fermentació en bota. Doncs aquest vi està per disfrutar-lo i per fotre-se'l amb plats de peix, però plats de peix potents. Un besuc al forn amb aquelles patatetes, amb un bacallà, amb una orada a la sal, amb unes gambes vermelles a la planxa, torradetes. Disfruteu-lo. Salut!